En aquest solar situat a l'illa formada pels carrers Travessera de Gràcia, Tordera, Bailén i Quevedo, s'ubicarà la nova escola L'Univers, un equipament que comptarà amb una escola bressol i una altra d'infantil i primària i que donarà servei a 537 alumnes. L'Ajuntament de Barcelona ha decidit prendre la iniciativa en la construcció de l'equipament, una de les grans demandes veïnals del districte de Gràcia des de fa alguns anys. Ho fem des del convenciment i la convicció de que la situació econòmica de l'administració de la Generalitat li impedeix fer aquest tipus d'obres en aquest moment i nosaltres com a Ajuntament doncs prenem la decisió d'agafar la iniciativa i tirar endavant aquesta construcció. I la Generalitat el que acabarà fent és llogant-nos després aquesta escola. En el mateix espai també s'hi ubicarà un aparcament soterrat que ja s'està construint i un passatge que connectarà el carrer Bailén amb la plaça John Lennon i que permetrà l'entrada dels alumnes a l'escola. I per tant també ens obre doncs, aquest passatge que alhora servirà doncs, perquè els nens i nenes que van a l'escola puguin fer l'entrada per allà i estar en un espai no transitat de cotxes, però també serveix pel barri com a element de connexió entre dues zones doncs, que ara si no has de donar una volta important per arribar al mercat o per arribar a la plaça John Lennon. Les obres de l'equipament educatiu començaran el proper mes d'octubre i es preveu que entri en funcionament el curs 2015-2016. De manera que els alumnes podran deixar els mòduls prefabricats instal·lats a la plaça del poble romaní en què han estat els darrers cursos.